Muntanya! Veig que un senyal deu ser d'avorriment. Bon dia i benvinguts al videoblog de La Molina. Marxem a un cap de setmana. Ja hem arribat, de fet acabem d'arribar. 48 hores. I res, estem a La Molina, al costat de les pistes d'esquí, a casa de la Martina Piques, que és la meva amiga de Sant Cugat. Bueno, una de les. Mira la carrera que vaig i la poca carrera que va la merda. Pregunteu-vos per què. Perquè jo faig el videoblog, la feina que toca. Prioritats, no? Al cap i a la fi. A mitja iarda de ciment i flors Que em dóna vida. Vull tornar a seure i descomptar il·lusions. Vull que la pressa se'm mengi pels talons. Que se'm tiri sobre el temps perdut, buscant la glòria en un vidre brut. Buscant la glòria en un vidre brut. I ho sento molt. Ai, que mono això. Directora de cine, me llaman. Hansel i Gretel. Qui hi haurà? Sorpresa. Oh, Berta, Està venint. et farà molta ràbia ficat el dit a la... Welcome to my house tour. Hola chicos, bienvenidos a mi house tour. Here we see the Aquí vemos la entrada. No tronco Sí. Ai, que hem d'entrar, no? Aquí guardo mis zapatos My shoes para ir a hacer trail. for doing trekking. Aquí hi ha una puerta. A door. Una cosa, som monolingües, no sabem parlar, tio. Here you have a door. A corridor. Un pasillo. Aquí entra el primer lavabo. Here you have the first toilet. Oh, it's Ah, jo aquest no l'havia vist, gorgeous. Gorgeous, awesome. Like you pretty. Here we have the kitchen Amb el bròquil fent-se. with the broccoli doing itself. Aquí entrem a la part principal de la casa. The principal part of the Com, house. please, com. The main. The main. Com bé podeu veure, està mirant el Senyor dels Anells. La tercera. Así que... We are... No s'entén, Què I will- collons? Què watching collons és això, Martina? No lo podemos ver. Lord of the Rings. The Lord of the Rings. Thank you. Aquí tenim el balcó. Here we have the balcony. Come here, come. Fantastic views. Vistas fenomenals. Fantastic. I De Mòdena. si voleu parar. Ona no els hi donis Martina, fes-me un... Ei, veniu cap aquí. En plan, veniu. Veniu. I una part de l'Alta Cerdanya. Animals no humans, però ens També volem molt al referir. cony, home. No, tranquil·la, està tallat. Això guanyarà els molts diners també. La Berta tapa el cony. Només fan. Berta, espero que facis un bon metratge de tot el material que estic com... Sobretot de la cua que ens menjarem. Quan pari de treballar com 18 hores al dia, doncs... Serà un documental reivindicatiu? Ja, ets tu, Patrick. Tot és una llar de foc. Vull una evidència digital d'aquests l'último.
en fer-ho absolutament tot. Estan parlant de tu, dalt. He sentit el teu nom. La Timur, sorpresa, és l'última. Vaja. Estem esperant tot. I encara s'ha de fer una motxilla. S'ofega i s'apaga si hi poses massa troncs. Però si deixes espai i una miqueta d'aire, tot s'anima i ja no es mor. Estols d'ocells ballant en coreografia sobre el cel.